Hi ha un poeta que es diu Roger Vilà Padró, que és de Girona i que ha agafat res fa dos dies una excedència i se n'ha anat ara mateix a França. Jo li vaig demanar si podia venir i li vaig dir, oh, quin greu, m'hauria agradat molt, però no puc venir. I li vaig dir, si et sembla, com que en Xavi Múrcia li ha fet i ha cantat un dels seus poemes d'aquest llibre que acaba de publicar, doncs el farem ser present amb aquest poema cantat per en Xavi Múrcia. Ara ve una època de fonts eixutes, de dies grisos i poemes durs. Són temps de fastig, de passar les putes, d'esguards obtusos i senys immadurs. I et sents massa vell, cansat de disputes, de viure entre masells i cagadurs. Fuges, ho saps, amb paraules astutes. Saps on te'n vas, saps què t'endús. Enmig del no-res hi ha un clot que t'espera. Té dues nogueres en un prat verd i baixa un fil d'aigua per la cinglera. I baixa un fil d'aigua per la cinglera. Allà hi trobaràs uns as a cobert. Al marge de tot faràs vida austera. Faràs vida als marges com un llibert. Faràs vida als marges com un llibert. A cobert, al marge de tot, faràs vida austera. Faràs vida als marges, com un llibert. Faràs vida als marges, com un llibert. Em dic Núria Climent i treballo al Voluntariat per la Llengua, al Centre de Normalització Lingüística de Barcelona. Fa uns 3 anys vaig començar a fer un taller de poesia. Ah. O potser no està posat. Ara sí? D'acord, doncs això. Fa uns 3 anys vaig començar a fer un taller de poesia i ja tinc una miqueta d'obra pròpia. Us porto unes quantes coses de les que he fet en aquests darrers anys. Un dels exercicis que ens van fer el taller un dia va ser, com que són unes jornades de joc, ens van fer jugar amb uns sons. I aquest és un poema que em va sortir jugant només que amb un parell de sons, aviam si us sembla bé. Es titula Sota el sol. Sense màscares, només la pell nua. Sense ficcions, només l'essencial. Si som sincers, potser serem feliços, vivint sense fal·làcies ni repressions. Obsessionats per la pressió, sentim l'opressió de les nostres presons, lligant els cervells, deixant-los sense servei. Si sentíssim la creació,
sentiríem l'emoció de ser aquí, avui, ara. Una altra, una mica dels temps que vivim, l'he titulat Més enllà del nas. Vivim globalitzats, sabem tot el que passa al món. Parlem virtualment amb amics, repartits pels continents. El nostre estat d'ànim pot dependre de quants dits s'alcen en una pantalla blava o de quants seguidors tenen les nostres piulades. Vivim globalitzats, ens passem el dia enganxant el nas a una petita pantalla. Passem pel món sense mirar qui viatja al nostre costat, sense compartir les nostres vides, sense alçar mai els ulls. Us llegiré ja un darrer poema, es titula Mans obertes. Obre les mans, no tinguis por, deixa-ho anar. No passarà res dolent. Obre les mans, allibera-ho. Potser, quan marxi, mai més no tornarà. Però si no obres les mans, no rebràs els fruits del futur. Deixa el passat al passat. Viu aquest moment. Descobreix la llibertat. Quan la dones, tu també la reps. Sigues lliure. Viatge sense equipatge, amb les mans buides. Així podràs agafar d'altres mans. I així descobriràs l'art de rebre i donar. És a les teves mans. Obre-les. Hola, molt bon dia a tots. Jo sóc la Sandra, per qui no em coneix. Treballo també aquí al Consorci, com ha dit la Carme. Bé, estic molt contenta de poder llegir-vos aquests poemes, poder sentir des d'un altre lloc. Abans de cada poema us llegiré unes impressions sobre el que vull transmetre. I en aquest primer parlo del que significa escriure per mi. Al meu entendre, la poesia són instants quotidians i preciosos, paisatges que ens transformen. Vinga, anem-hi, comencem. Des d'aquí. Escriure des d'aquí. Des del matí que dibuixa els meus peus, caminant per l'horitzó. És per aquí per on començo el dia. És des d'aquí que t'escric. Perquè és fràgil el vincle si no ens vincula des del cor. Perquè no vull paraules supèrflues, vull paraules fondes. Això, doncs, paraules terroses i argiloses, les que escric des del terra i dibuixen l'horitzó, caminant-lo. Aquests passos descalços i vius, amb lletres escrites a la planta, quan l'aigua del mar en pinta la forma i la sorra en reté la silueta d'aquests peus que caminen des d'aquí per tornar-li al mar les seves lletres des d'aquí, això mateix. La poesia també és reflexió, m'ajuda a pensar-me i pensar-nos. M'ajuda a pensar el món. La poesia és viatge interior. Anem-hi. No acabo de trobar la comoditat amb el micròfon, però no passa res. T'estàs retrobant amb el temps. Amb el temps que acumula paraules a prop teu. Aquest temps que aixopluga alguns mots perquè quan arribi l'hivern hi hagi llenya per cremar el fred i fer-ne brasa i sutge amb les paraules. T'estàs retrobant amb el temps, aquest temps que t'estava esperant i que ara mires plenament amb les seves recances
i virtuts. T'has retrobat amb el temps, sense ser-ne víctima, al contrari. T'hi has retrobat i t'hi sents feliç i lliure. T'has retrobat amb el temps. I què era, si no això, la vida? I seguim amb l'últim poema que llegiré avui. L'únic que he titulat es diu Primer botó i parla de l'essència, parla de l'amor. Comparteixo amb vosaltres aquesta poesia que vaig escriure fa ben poc, el 17 de juny. Primer botó. Com hem transformat els colors de la tarda? Hem enquadrat la fotografia. N'hem apamat la llum i les ombres. Hem modulat la profunditat de les emocions. I a l'hora blava, quan els confins del dia s'esborren, n'hem fet el miracle. Aquest primer clic. Hem premut el botó que ens fa eterns. Bé, fins aquí. Espero que les meves paraules hagin acompanyat el vostre món interior aquesta estoneta. La poesia també és joc, el joc de la vida. Moltes gràcies a tots. Gràcies, ha estat un plaer. Bon estiu. Bé, jo en primer lloc, doncs al curs del dia d'avui he pensat en un poema que no tenia pensat i ve bastant a to perquè és un que jo faig anar a les classes precisament per jugar i ve també en segon lloc a to perquè és del Jesús Lizano, aquest poeta barceloní que va morir el dia 22 de maig, em penso, que ens va deixar. I he pensat quan el Joan Tomàs ha parlat que la Imma s'havia deixat de dir que jugar ens fa nens i el Lizano, que el seu món és Lizania i potser el poema clau d'aquesta obra és la conquista de la innocència que comença, resulta que soy un niño porque todo ha ido haciéndome un niño, bla bla bla, no? M'ha vingut a tot. Llavors he pensat en aquell altre poema que jo faig servir a classe, i els el faig traduir al català, és en castellà, els el faig traduir, ja és un joc. És veritat que jo faig cursos més aviat superiors i per tant tothom domina el castellà com a segona llengua bàsicament o primera, i els el faig traduir, m'ho faig ben i bé també perquè el carnet diu allò que traduir és la millor manera d'aprendre la pròpia llengua, no? Total, que l'he apuntat aquí de memòria, no sé si és exacte, i els el faig traduir, però no, clar, no recordava tampoc les traduccions, el recordo en original, per tant el diré en castellà. Es titula Fàbula, Fàbula, i diu, i a veure si jugueu, diu, el gato ladra, el perro maulla, la vaca ruge, el toro vela, aulla la calandria, ruge el ruiseñor, el león claca, el caballo croa, la rana relincha, el hombre piensa. I no us creieu que aquest ens dona per debatre. A què vol dir que l'home pensa? Al costat de el perro maulla. Què vol dir això? Encara no n'hem tret l'entrellat, A veure, un altre que jugui una mica. Aquest jugue amb els verbs velars. Jo, quan vaig entrar a treballar, doncs, a fer classes, aquí a normalització, doncs ben poca cosa sabia de tot plegat i mentre m'anava doncs especialitzant, hòstia, dic, això mola, els verbs velars, quina sonoritat, oc, ic, ac, no? I dic, faré un poema que es tituli en llengua d'oc. I fa així. Aquí hi ha un verb que potser no coneixeu, amb perdó, jo tampoc no el sabia, però per fer el poema el vaig buscar, que és el verb noure, noure, que és un verb antic que vol dir fer mal, fer mal, i que la primera persona doncs és jo noc. I fa així. Sin soc d'enganyabadoc, per llengerut vaig coll tort, i és així que dolc, i em noc, i et noc en sems, i encar poc que t'encens, oi per sort, car si et donc el ves de menta, mento tant tost,
fraudulenta llavors ne sembla la cort. Més ni mai que el pa que coc és a tu que el dec, que el duc, que el clos on ja que és un roc i tu el fas verd amb un toc. Tu eus el que jo no puc i amb ta vara de princesa fas que resti sempre encesa la llum que cloc poruc. I per acabar us llegiré un poema lleidatà, quan un de Lleida ve a Barcelona sempre vem la bandera. I és un poema que es titula Passeig pel Segre. Sabeu que el Segre passa per allà, ho sabeu això o no? Després quan te pregunten, tu saps quin riu passa per Barcelona o per... No? I dius no. Passeig pel Segre, que doncs és una nit d'estiu, jo passejava per allí, que fa bo de passejar-hi, i vaig veure que bullia, però vaig reflexionar que no hi havia ningú, cap com se diu això, cap il·lerget, cap lleidatà, no n'hi havia cap. A part de l'Indíbil i Mandoni que estan allà a l'arc del pont, petrificats, no n'hi havia cap altre, no? I dic, hòstia, han perdut el carrer, fins i tot a la plaça que jo vic, que és el casc històric, a la plaça de l'Areta, no hi ha cap banc, i vaig anar a parlar amb el president de l'associació de veïns, dic, escolta, com és que no hi ha bancs? Diu, no, perquè s'hi asseuen immigrants. Dic, mare de Déu. Mare de Déu. Els immigrants, clar, encara estan al carrer, clar, com fèiem nosaltres abans, jo de petit prenia la fresca al carrer. Total, Passeig pel Segre. Aquest també és juganer per la forma, perquè repeteix el primer i l'últim vers, i això sempre és una manera de jugar, la repetició. Diu, si de fosc tombo pel riu, la calor es fa insoportable, no he tingut un dia amable, he estat tot meditatiu. Si de fosc tombo pel riu, castanyetes de cigonya, campanetes de mil grills, en jocs tornen els perills i encoratge la vergonya. Castanyetes de cigonya. Entre els arbres i una canya, aromes d'orà i alger. Sota un salze ploraner, una mora ja s'hi afanya, entre els arbres i una canya. A la llum d'una clariana, uns prínceps de Bangladesh, els daus tiren cap a l'eix d'una mística rotllana. A la llum d'una clariana, més enllà en una banqueta, toca rigui una guitarra, uns negrets sota una parra, encenen una trompeta, més enllà en una banqueta. L'equip de l'imperi Azteca juga un partit de futbol, quan el més petit fa un gol, rebrota la mata seca, l'equip de l'imperi Azteca. Brande amb força la mangala, un gitano romanès, una russa s'alça més la mitgeta de l'escala i brande amb força la mangala. Dins d'aquesta dansa fina no hi ressona to nadiu, l'il·lerget no balla al riu, és maldestre i ja no afina dins d'aquesta dansa fina. Gràcies. Soc la Laia Llobera, del CNL de l'Hospitalet, i us llegiré poemes de Certesa de la Llum. Són poemes molt curtets, en llegiré només quatre, però ho faré a poc perquè també hi ha jocs de paraules i a veure si els descobriu. Aquest silenci jau i es bressa en el llevant i es torna poesia. La llum interior on habiten les paraules sense accés. Llevar-se amb la claror els abillaments, creuar tota l'escorça, descloure's el vern. Cançó de l'esperit que roman damunt de la matèria. Finestra del teu cos, camins per abastar-te en un ressò. Ànima de flocs, seda i nua, rada, repòs. Comprendre la nuesa d'aquest vent, costatge tantes platges del teu nom, el bat del traç més lent i neix, suprem, el cor. Buscaves la llavor de les essències, algun record veràs, l'epicentre de les ones o el cor desclòs dels cossos, allunyat de les tendències. Gràcies.
Bé, a mi em sap una mica de greu perquè hem estat tot el matí jugant i ens ho hem passat molt bé i jo ara us llegiré poemes de tallar-se les venes directament. Però bé, que sapigueu que això és només quan escric poesia, que jo jugo a tot arreu, que no sigui quan faig poesia. Us llegiré primer un poema que... començo forta, que es diu Alzheimer i que tenia en principi un subtítol que era 100.000 una vegades, perquè són com a mínim les vegades que sentim que perdem la persona que estimem que té una malaltia neurodegenerativa. I diu així, Alzheimer. I avui que ja t'has mort potser 100.000 vegades, et trobo pel carrer i encara fas olor d'aquell sabó de mans, de pa acabat de fer, de cigarretes sombra fumades d'amagat al balcó de casa. Et trobo i em somrius i ja no vull saber de quin color és la mort que em toca plorar avui, quin bocinet de seny se t'ha desprès de nit mentre dormies. Et trobo i tens la veu de les cançons antigues, del cuídese, mijita, del tapa't que fa fred, i encara que hagis mort 100.000 una vegades, et trobo pel carrer i sé que encara ets tu darrere les arestes d'un altre camí sec en el teu laberint sense fils d'Ariadna. El segon és d'un dia que vaig anar a comprar un regal d'aniversari per la mare. Si no li agrada, el pot canviar. No te l'emproves? És evident que aquesta no és la meva talla. És que és per a la meva mare. La dependenta assenteix i em somriu. Digue-li que si no li agrada, el pot canviar. I ara sé que s'imagina una mare com les altres, una que obre el paper de regal sense barallar-se amb els dits, una que l'obre, que el pot obrir, una mare que truca als vespres per saber com t'ha anat el dia o per preguntar si diumenge hi aniràs a dinar, una mare que et porta caldo a casa quan estàs malalta, que et pregunta sovint si encara no tens nòvio, que fa mitjonets de llana per als fills dels teus germans. Imagino que imagina una mare com les altres mentre embolica el regal i em somriu. Potser a ella li hauria agradat que la seva filla li comprés un jersei tan bonic. I per acabar, ja, per no tallar-nos les venes i marxar una mica més, en tot cas, esperançades, esperançats. No era femení plural genèric, ara us ho explico. Era... aquest poema es diu Desafinada i està dedicat a l'Eura Marçal perquè me'n va donar la idea i té el copyright, copyleft és seu. Bé, una tarda parlàvem d'això dels amors i els desamors i les relacions i els homes, les dones de les nostres vides i ella em deia, és que se suposa que cada vegada n'hauríem de saber més, no? Que n'hauríem d'anar aprenent, allò de tot el que et passa a la vida t'ensenya, no? I llavors un màster, vamos, tenim un màster aquí amb 41 anys, no? I ella em deia, però no és veritat, és al revés, és a dir, com més va, més pors tenim, menys coses tolerem, més ens tanquem, menys per punyetes estem... i diu, és que ens anem desafinant. I llavors jo vaig agafar la idea del desafinament amorós i vaig escriure aquest poema que li dedico. Desafinada. Em vas dir que l'amor ens desafina com un piano vell. Toco les tecles amb guants de llana sense dits. Estones perdo el ritme i se'm talla la pell ran de les ungles. Desafino sovint. Estimo encara. Gràcies.